i veiem que hi ha gent d'arreu dels països catalans. I volíem preguntar una miqueta també aquesta eina que pot demanar qualsevol ciutadà del món, com ha comentat Antoni abans, pot ser també important o pot servir per cohesionar els països catalans? Clar, evidentment. Evidentment. En el moment en què definim que... No, perquè tot té el seu origen, no? Que és el registre ciutadà. El moment que en el registre ciutadà un sector de lliure que se sent solidari amb la causa justa catalana, etc., s'hi pot adherir, s'hi pot inscriure, doncs nosaltres també fem un emplaçament en el conjunt de la nació, per molt de que la part del conflicte ara mateix no més crua i més dura, perquè seria molt injust dir això amb tot el que els ha estat passant en els últims anys a les nostres connacionals del País Valencià i a les Illes i a la Catalunya del Nord, sinó la part on potser el procés de ruptura democràtica està més avançat i de confrontació amb l'estat espanyol, actuï d'esquenes en aquesta realitat. I precisament quan parlem de països en plural i no en singular, quan parlem de que no és un tema de ritme, sinó d'escenaris polítics que cadascú que viu, aquesta adhesió et permet precisament dibuixar aquesta construcció nacional d'igual a igual i en què puguin triar ser-hi o no ser-hi. Perquè igual com els ciutadans de la Catalunya estricta, per entendre'ns, decideixen lliurement, van decidir lliurement anar o no anar a votar al referèndum de l'1 d'octubre i que, per tant, agafant aquest fil, decideixen lliurement fer-se o no fer-se al Consell de la República o ser independentista. Doncs en el procés de construcció del conjunt de la nació que entenem com a països catalans, 3/4 del mateix. I, per tant, jo crec que amb això destacar l'existència d'una delegació a la Catalunya del Nord i que, a més, hem fet una gran feina de superar el conjunt del Consell, no només de sosteniment del que moltes vegades al sud de l'Albera no es pot fer amb tota normalitat, sinó de difusió també en el seu marc territorial de la causa catalana i indicis que al conjunt del país, doncs, 3/4 del mateix. Per tant, sí, serveix com a vertebració dels països catalans. I aquesta era al final la pregunta i la resposta. Era aquesta, sí. Toni, no sé si vols dir alguna cosa. No, ho ha dit molt bé el Guillem. I només diria que ho he dit abans, És a dir, i el més rellevant és la manera de fer-ho, que és des de la voluntarietat. És a dir, en tota la història discursiva que hem tingut sobre països catalans, sempre hi ha aquell tira i arronsa de si pot haver imposició des del punt de vista del Principat respecte a la resta de països catalans. I en aquest debat, jo crec que, per dir alguna cosa, jo personalment crec que els països catalans tenen entitat uninacional? Sí, però el que jo crec és irrellevant, absolutament irrellevant. El que és rellevant és quants ciutadans voluntàriament s'adhereixen. I aquest és el concepte republicà de baix a dalt. Ho serà perquè ho digui un document? Ho serà perquè ho diguem una sèrie de representants? No, ho serà en funció de quants ciutadans voluntàriament decideixen que volen formar part d'això. És, diguem-ne d'alguna manera, és absolutament l'alternativa a vostè és espanyol perquè ho diu el DNI en la seva cartera. L'alternativa a això com a titular és vostè forma part del concepte República Catalana perquè ho vol ser lliurement. Ningú l'imposarà. Al marge de la delegació del Consell per la República a Perpinyà, quina és la relació del Consell amb la resta del territori? Que, ha sortit i s'ha parlat. Els països catalans, no? Sí, exacte, sí. Alguer, Andorra, Franja, Illes i País Valencià, diuen. Hi ha entitats i hi ha gent d'aquests territoris que estan mostrant interès en com constituir-se i en com treballar i col·laborar amb el Consell de la República. Per tant, això està en marxa. Però aquí s'ha de diferenciar amb el que és una delegació d'un Consell local. I crec que aquí és molt important fer això. Per què? Perquè és una manera de defensar quin és el nostre concepte radicalment democràtic i republicà de construcció d'aquesta nació útil, no? O sigui, els països catalans seran el que la seva gent vulgui que sigui. Ara acabo de dir una cosa que potser hi haurà un sector d'independentisme que em lapidaran. Però és el que és. Llavors, nosaltres centrem en els esforços perquè a partir de l'octubre del 17 va anar així, no perquè es volgués, sinó perquè va anar així, en que el procés de ruptura democràtica on està més avançat és de la Catalunya estricta i que, per tant, cada un d'aquests territoris de la nació completa, per entendre'ns, ha d'anar seguint el seu camí, però per tal que no siguin camins totalment contradictoris o que segueixin rutes diferents, es genera el marc de cooperació i de solidaritat. I el marc de cooperació i solidaritat és que
la difusió de la causa general i de la causa justa catalana que s'està produint ara mateix a la Catalunya estricta, a partir de delegacions que generin aquest marc de solidaritat, que expliquin el projecte d'institucionalitat republicana per tal que això també empoderi el conjunt de connacionals a poder-s'hi adherir. A diferència d'això, seria una delegació estricta. Un Consell Local té una altra funció. El Consell Local sorgeix directament del fil de l'1 d'octubre, d'agrupar totes aquelles entitats, tots aquells partits, tot aquell entramat que va facilitar l'1 d'octubre i que genera impuls de debat estratègic de caràcter republicà i d'institucionalitat pròpia en el seu municipi. Per tant, sí, es treballa en aquest àmbit. Hi ha contactes arreu del conjunt del domini lingüístic, per entendre'ns.